Hola, famílies! Benvinguts un dia més. Avui anem a fer el maquillatge de final de curs de... Els pingüins que surten a la Mary Poppins! Al compàs, al compàs! Mary Poppins al compàs. Bueno, doncs això. Serà ràpid, fàcil, senzill... I indolor. I indolor, incoloro, i així, fos, flus, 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 abracadabra, patada i cabra, pim, ja està. Exacte. Què necessitem? Ho farem amb aguacolor. Amb aguacolor. També si teniu ceres ho podeu fer amb ceres, vale? Però és que no en teníem perquè la blanca, bum... Ha fet fusu, però no passa res. Aleshores necessitem un llapis negre per dibuixar. Sí, però llapis d'ulls. D'ulls, eh? No, d'això. Sí. Si tinguéssiu... Ai, dona'm a la caixa aquella. Dels... No, els llapis de colors. Si teniu un llapis de color aquest, de color beix d'aquest, o blanc o així, també es pot fer servir i a vegades inclús és millor perquè si t'equivoques, pues borrar el negre és més fàcil que borrar aquest. Però bueno, nosaltres anem a pel peligro! Sí! Anem al peligro! Anem al peligro! Al peligro! Com que anem a fer aguacolor, tenim aigua i esponjetes. Sí, exacte. S'activen amb això i pinzells per pintar la part grossa. Exacte, per rentar els pinzells, sí. Per netejar-los. Per secar-los. Vale? Perquè si jo agafo, faig xop, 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 mira, vaig a provar-ho. Faig així. Agafo... Sí, però tot blanc. Això no es veu, eh? Tu estàs aquí agafant i aquí no se ve anar. Faig xop, xop, xop. Després surto de plano i així. Agafo aquest, que ara us explicaré mal d'això. Fas així, clis, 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 i ho ofegues. Sí. A la que pintes, queda chorreando i no, queda un xusco. Vale, llavors ens fas així, queda un xurro. Queda un xurro. I amb el es veu la diferència. O sigui, és poqueta aigua, és anar fent i paciència i anar posant. I com que el pinzell estava una miqueta brut, queda com rosita. Sí. I aquí, doncs això, aquí asseques i amb l'aigua, com si pintessis amb un pinzell de pintura. Llavors, per netejar això, agafes un paper, si se t'embruta de color, ja està. I no passa absolutament res. No va ser res. Doncs anem al... Què més tenim? Espera, tenim els aguacolors de color blanc, tenim el de color taronja, ens hem escollit. També podeu fer servir groc pel pico. Sí, i després el negre. I després ja sabeu que nosaltres som molt purpurinoses. I tenim aquests. D'aquests hi ha un tamany que és el petit, que és la meitat, que amb això teniu per pintar la meitat del Zoo de Barcelona i alrededores. Exacte. I després tenim això, aquest loose powder, bueno, polvos per fixar el maquillatge, que és important, primera, perquè és un maquillatge més gras, fa calor, els focus fa molta calor i així deixem una mica més que es fixi la cosa. Doncs pues ja està. El lío, nena, el lío. El que s'ha de fer és esponja, xop, oi, xop, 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 aigua, xop, xop. A la meva està molla, ja. Sí, no, i també, però per explicar-ho, perquè tu ja vale. Ho heu fet. Vale, xop, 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 i ja està. I ara, agafo el blanc... No, primer no agafo no, el blanc. No, no agafo el blanc. Què faig primer? Doncs pues el llapis i dibuixes el pingüino. I dibuixo el pingüino. Que abans vale. He tret el teu mòbil per sí. Fer la foto. Sí, sí, vale? Sí, sí. Que després fem el que ens dona la gana, però... Sí, no, no, però jo ara em miro la foto, eh? Mira, jo estic aquí, val. Mirem la foto, fem així... La nàpia... Ull cap aquí, ull cap aquí. I ja està, doncs pues vinga. Vale. Això ho posarem, nàpia, això ho posarem una mica a càmera ràpida així perquè es vegi, però la idea seria aquesta. Que quedi simètric. Jo l'he fet més rotllo pato. Sí, i jo l'he fet asimètric. És un pingüí asimètric amb una línia aquí que s'ha sortit de vale, mare. Podeu fer opció així, més cap aquí, opció així més, i farem mirar. Sí. Farem més. Ai. Aquest del Wet n Wild m'ha anat molt bé, eh? Se sí. Rellisca molt aquest. Va sí, molt heu bé. De buscar llapisos que siguin cremosos, que li diuen, perquè hi ha alguns que estan més seco que mi cerebro. I ja efectivament. Està. Efectivament. Aleshores, jo començo per aquest, normalment. Tu comences per aquest i ara què faràs amb aquest? El nas. Vale. Pintar el nas. Aleshores,
Pues agafo un pinzell, xop xop. Ai! Què? Que portava això al nas. Sí, jo, però el fas meu així. No el porto. No, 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 jo me l'he de fer. Pues fes, i llavors jo aprofito. Sota el nas, perquè la gent pinta per tot això i el que vindria sent els agujeros de la nariz no els pinta ni Déu. Els agujeros? Els agujeros. Vale. Ja està. A vegades pica una mica l'aigua, que fa, bueno, més que pica té la sensació així d'ai. Ai, que em regalima fins que no s'assequi, la sensació aquesta a vegades està, però ja està, no passa. Després jo agafo i faig lo blanc, avui, mira. Fas lo blanc avui? Sí. Lo blanc és tot lo de dintre d'aquí, no? Que és la part més, sí, més grossa, i aquí baix, no? I aquí, no? Baix, sí, doncs pues agafo un... Molt bé. Una esponja, aquí així, i el lío. Espera, que agafo un altre pinzell. No. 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 Que vols que quedi més blanc? Agafes el pinzell, el suques, xop-xop, i pintes així, amb la sobre del que tens. Hi ha dies que queda més blanc i hi ha dies que queda menys, però no passa res. I després hi ha pells, eh? Hi ha pells que absorbeixen molt i hi ha pells que és clar, no absorbeixen. I ens potser s'ha de posar dos o tres capes. I després depèn de tu del teu color natural de la pell. Hi ha gent clar. Que amb el seu color natural de la pell uns tons li ressalten més que els altres. Ja està. Bé, jo ho faig així ara perquè ho veieu, però ja està. Ja està. No hi ha més. Després, el mateix procediment amb el negre. Molt bé, venga, avec le noir. Que l'esponja és molt gran i no t'arribes als trossos més petitets, agafes el pinzell, el negre i repasses. Ja està, però li posarem una mica de colorete en el pingüino, sí, perquè estigui una miqueta més sí, maco. Aleshores... Jo faré una cosa, perquè no ens posem d'acord. Jo que sóc d'allò de... A mi el meu professor de maquillatge d'actores, pobre home, que prou feina tenia amb nosaltres, me deia, quan vas a passar d'aguacolor a bellesa, hay que fijar la base. Pues jo com que les normes i això pues normalment me les acabo passant. Se les acaba saltant. Jo vaig a sellar. Ella sella, sella. Jo m'agafo un colorete, el primer que pilli, un fluixet, no gaire fort. Agafem així, posem una miqueta aquí el pingüino, i ja està, tu. Sí, total, acaba sent el mateix. Perquè això ja sella. És polvo i polvo, ja està. Polvo i polvo. No és lo mateix, Aurora. Sí, és lo mateix. Tu m'ho vols vendre, però... Una cosa que tinc un dubte existencial. Els... Com es diu això? Els aquests bitxos... No, no porten res als ulls? No. Van així mondos i liondos? Sí. Jo em posaré, ja sé que ara queda una mica blanc,
però és que a mi se m'absorbirà. És que saps què passa? Jo, per exemple, sóc una persona que si no em poso un quilo i mig de cosa d'aquesta, surto a l'escenari i se'm va tot el maquillatge perquè se'm desintegra. Aleshores... Desintegra. Sí, si no el porto allò ben... Sí, després amb això fas així, treus l'accessó sí, i ja està. Sí, però és que necessito, perquè és que si no... Jo surto de... començo l'obra de Pingüino i acabo de... De Joker. Sí! Sí, sí. Perquè sí, és el mateix. Sí, sí. I jo, com que sempre faig les coses tortes, doncs queda com queda. Bueno, jo també, No... Però no es nota tant. Que no es nota tant, a perquè... Veure. Un no... El dels altres no veu... Home, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Que no es nota tant. Tinc el pico i... Tens el pico... Tu quin has posat? Aquest. I quin t'has posat? Aquest. Jo em posaré el mateix. Aquest. Vale, em sembla molt bé. Aquest així com aquest. Rosita. Que este es más rosita y este es más melocotón. Són iguals. Punto. No, home, no. Jo no sé dir-te si és melocotón... Aquests dos una mica no. Diferents, però... Aquest és més claret i més càlid i aquest és més fred i més fosc. Ui, sí, càlid i fred. Mira, ui, mira, una sombra freda. Una calidad, ¡ay, qué calor! ¡Ay, soledad! ¡Ay, sole! ¡Ay, sole! Vale, i ara jo, ara m'ho deixaria més estona, això, però si al cap, perquè a mi realment se'm això se m'absorbeix tot. Però, o sigui, jo ara aquí m'ho deixo 10-15 minuts i ja no tinc el polvet aquest blanc. Però si no, aquests m'ho deia el meu professor, que ara no sé per què es fan servir per il·luminadors o això, però això aquí, veus? Això és per sacar l'excesso. Sí, aquí saques tot l'excesso. Però ja us dic, jo no, en el meu cas propi particular no, perquè ja us he dit, jo suo bastant. He de sudar. Jo sóc molt de suar. I aleshores, de suar, jo no. Clar, no, això és una mica aquestes coses, hi ha unes normes generals... I després hi ha els particulars de cada persona. Si tu ets una persona que això et dura 10 minuts perquè de seguida ja sues i d'allò... Mira, jo vaig anar a fijar la base. Veus? Ella n'hi posa res i menys i jo m'estic una hora aquí amb l'esponja, però ella això al cap de 2 hores ho té igual i jo al cap de mitja hora, si no m'he fixat bé tot, s'ha desintegrat. Que no en teniu? No passa res. Sí, no passa res. A veure, al final també... L'actuació que dura? 1 hora i 10. Sí. Doncs ja està. I ja el tenim fet. Que després al final hi ha algú que diu així i està bé i està bé. Perfecte. Però no, per mi no està bé. Perfecte. Que hi ha algun pingüino que diu ai, jo vull els ulls i posar-m'hi una mica de sombra, no sé què, no sé quantos, doncs agafes una sombra qualsevol, si la colorete, i fas una mica així. I ja està. Que si vols fer-ho, ho fas. I si no... O amb un altre color, eh? O... Jo m'agafo aquest. Vale. Ok. Vale. Fas així. I ja està. Que algun pingüí no es vol fer la ratlla als ulls perquè li fa gràcia i li fa risa? També. Que no? Pues no. No ens hi posarem aquí ara. No, perquè és d'anar així, perquè sí. Pues no. I després, qui vulgui purpurina, jo m'agafaré la platejada aquesta, no, daurada, i me la posaré el morro, bueno, el morro, el pico. Jo em posaré aquesta més, que quasi no em queda. Un parell, pico. Urgeix que anem a comprar purpurines, Sí. A Madrid, les purpurines, que les posem al pinzell de mascar i som. Després, una negra, que hi ha per aquí, una miqueta així. Per què? Perquè m'agrada, no? Perquè... Em dius que has posat la negra? Amb el negre. Negre amb el negre. Aquest negre, a veure com queda. O sigui, aquesta. Jo no li noto. A veure, vaig a provar la que està sota, que és com més brilla, mira. No es veu gaire, però es queda brillant. No es veu gaire, Però es veu així diferent. Amb els focus i així sí que et posa una miqueta més.
Que hi ha algú que després es vol posar la part blanca purpurina? Però que s'hi posi. A veure, vaig a provar com queda. Vaig a posar la platejada, va. Sí, però va. La poso una miqueta aquí darrere, si no sembla un arbre de Nadal. Ai, aquí el... Pues, on m'agrada més la purpurina, t'he de dir que és el nas, eh? Sí, el nas queda xula. Vale, llavors, doncs, així, a cadascú el seu gustó. Sí, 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 sí. Netejat amb això. I ja està. O amb una tovallolita, si no un paper mullat, i fas així. O te'n vas al lavabo i te rentes les mans de tota la vida de Déu. Pues ja ho tindríem. Ja estan els pingüins i no us oblideu abans d'acabar que us ha agradat això. Pues li doneu like. Que no, també. També li doneu like. Que voleu veure més vídeos i tal, doncs subscriviu-vos al canal i doneu-li a la campaneta perquè així el YouTube doncs us anirà avisant. Ara, que jo també et dic que vols que aquest canal segueixi funcionant, doncs li dones un clap en el clap-clap, a la plataforma clap-clap, que deixarem aquí linkada sota, i ens veiem a la propera. Adeu! Adeu.